Ha arribat el dia, el vostre dia. Un dia que fa cosa d'un any i mig veiem tots molt lluny. I no sé si per art de màgia, però ja estem aquí. Avui, 20 de maig del 2023, és i serà un gran dia. Tots són moments especials que totes recordarem per sempre. Com per exemple, el dia que ens vas contar la primera cita, o hauria de dir la primera cita, en David. Que poc t'imaginaves lo crucial que seria per a la resta de la teva vida. Aquell dia era només una anècdota, però a partir d'avui serà el dia que vas prendre la decisió més important de la teva vida. Gracias por estar ahí a pesar de la distancia, porque nadie ni nada puede con el amor de hermanos. No deixeu mai de ser vosaltres mateixos, perquè quan us miro i em fixo en els petits detalls que us envolten, respiro tranquil, convençut que heu aconseguit trobar aquella persona que buscàveu. Us complementeu l'un a l'altre, us ajudeu i acompanyeu, i junts heu arribat a entendre el significat de la paraula amor. Que la felicitat sigui la vostra vida, la paciència la vostra guia i l'amor la vostra estimó. Perquè ho vull tot en tu, vull l'aquí i l'ara, però també vull el futur, perquè ho saps, som el millor equip i junts som invencibles. Però que sàpigues que sempre em tindràs al teu costat per apoyar-te en tot el que vulguis fer, en tots els somnis que vulguis complir, i que si caus sempre em tindràs al teu costat per aixecar-te i tornar a començar el camí que només imagino al teu costat. T'estimo ara i sempre. T'estimo, Choco. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? How deep is your love? Sou increïbles i junts quasi insuperables. Yo canto al ritmo del dolce tuo respiro, è primavera.